Bé, doncs la valoració fantàstica, la veritat. D'entrada ja per la participació, perquè hem hagut de canviar l'espai on es feia perquè hem doblat les previsions, cosa que dius, bueno, després dels resultats electorals doncs, no esperàvem que hi hagués aquesta resposta i en canvi aquesta ha estat justament la resposta de la gent de la solidaritat, és a dir, venir aquí a dir doncs, continua sent necessari la nostra feina, la nostra col·laboració en el procés cap a la independència i aviam què és el que hem de fer i com ho hem de fer per no permetre que ens el malmenin, per no permetre que ens malmenin la il·lusió que tenim i per sobretot per tirar-lo endavant i per concretar i per aconseguir que entre tots, perquè això és una feina que no ha de fer només la solidaritat, evidentment, no és una tasca de tot un poble, però que entre tots ho puguem tirar endavant. No? I en aquest sentit, una de les qüestions que han estat sobrevolant tot el Congrés i pràcticament totes les intervencions ha estat la importància de la declaració d'independència, és a dir, si ara s'enceta aquest procés, que abans en deien referèndum, ara en diuen consulta, que volen que no sigui vinculant, que al final no sabem quina pregunta faran, però bé, doncs d'entrada, Solidaritat diu que ha de ser un referèndum, que ha de ser vinculant i que la pregunta ha de ser clara, sí o no, independència sí, independència no. I sobretot en cas que l'Estat espanyol ho volgués impedir o ho impedís, aleshores, declaració d'independència des del Parlament. I declaració d'independència ha estat aquesta proclama, aquest objectiu polític que ha sobrevolat tot el Congrés. I aleshores abans ho comentàvem, igual com en el seu moment vàrem ser diguem-ne, els constants repetidors de la paraula independència al Parlament de Catalunya, ara serem els constants repetidors del sintagma declaració d'independència a tot arreu del país, perquè ara no som al Parlament, però podem dir continuar dient a tot arreu del país perquè no s'oblidi, sobretot perquè es dugui a la pràctica, perquè ja hi ha la majoria parlamentària per fer-ho, poden fer-ho i pràcticament diria que és una obligació que tenen de fer-ho, que aquest era el mandat electoral i per això els hi van donar aquesta majoria independentista, diguem-ne, al Parlament de Catalunya.